we go. Money, money, making crap for money, money, and money, money, making crap for money. Bona tarda, Borsaires. Com esteu, Martí? Què tal? Hola, Ricard. Hola, Borsaires. Com estem? Molt bé, molt bé. Amb moltes ganes de fer el programa d'avui, la veritat. Amb moltes ganes, programa 3 i a més una setmana que hi ha novetats perquè hem activat les xarxes socials de Borsaires. Concretament hem fet un X, hem fet un Instagram i hem fet un TikTok perquè ens pugueu seguir. I on anem penjant no només talls dels programes que fem cada setmana, sinó també contingut exclusiu que no ens dona temps a comentar aquí. I per tant, us recomanem que ens seguiu també allà. Si poseu Borsaires, de seguida sortirem. I per tant així també estareu al dia de totes les coses que anem fent i de tot el que anem comunicant. Què tal, Martí? Com ha anat aquesta setmana? La setmana ha anat molt bé. La setmana ha anat molt bé i hem rebut notícies de la nostra audiència que diuen que estan aprenent molt amb el nostre contingut, però que al final volen saber com aplicar-ho a les seves inversions reals, en el seu portfolio real, i avui parlarem d'això. Avui parlarem de com has d'invertir els teus diners depenent del teu perfil d'inversió i quines són les regles que has de seguir per rendibilitzar el teu capital. Exacte. Sí que és segurament el punt que tothom vol saber, no? És el tema més llaminer segurament dels que podem tractar, però sí que és veritat, i això ho vam explicar la setmana passada, el programa 2, que per cert us recomano que el veieu abans de veure l'episodi d'avui, perquè en l'episodi 2 el que vam fer, Martí, va ser fer una introducció a tots els temes que són una mica la base, que són els pilars, que són els fonaments, no? Que és necessari conèixer per poder ser un bon inversor, per poder, com dèiem, aguantar aquesta pressió, no? que té tot inversor i entendre una mica per què la borsa es comporta com es comporta. No? Llavors vam creure que era important, tot i que segurament no és un tema tan interessant com el d'avui, que era important fer aquesta introducció teòrica a l'episodi 2, que repeteixo, si no l'heu vist, és important que el mireu abans de mirar el capítol d'avui, i això també us ajudarà no només a entendre molt millor tot el que explicarem avui, sinó també a ser més bons inversors. No? Jo vull afegir que resumiria l'episodi 2 amb una frase que és per què has d'invertir? I el contestem en una hora o així, o escaig. I l'episodi d'avui és com has d'invertir, com a resum. Però també, en 40-50 minuts, explicarem quines són les metodologies que has de seguir per invertir. Exacte. Avui comencem a entrar en matèria i no sé, Martí, jo ja no perdria més temps, vull dir que sense més preàmbuls podem entrar en contingut. I comencem una mica explicant aquesta regla d'or, no? Que s'aplica a tots els inversors. A veure, aquesta regla que hem de saber d'entrada abans de posar els nostres diners en lloc, quina és aquesta regla d'or? La regla d'or és només has d'invertir el que estiguis disposat a perdre. I, per tant, no inverteixis més diners dels quals necessitis a curt termini. Normalment, en aquest sentit, es dona l'explicació dels diners que necessitis o el gast que et suposi la teva vida en els propers de 3 a 6 mesos, aquests diners no es toquen. Si cada mes necessites 500 euros, 3.000 euros els tens aparcats per poder sobreviure 6 mesos sense cap problema. A partir d'aquí, sí que podem començar a invertir aquest capital i fer-lo rendibilitzar, perquè al final estem assolint un tipus de risc. Però aquesta regla d'or és aplicable a qualsevol perfil. Exacte, i de fet l'explicació lògica que té això és que si en el pitjor per algun motiu imprevist necessitéssim aquests diners, no? I els tinguéssim invertits, què passaria? Doncs que els hauríem de treure i que segurament, probablement els trauríem en pèrdues, no? Llavors ens estaríem menjant una pèrdua en borsa perquè necessitem aquests diners per pagar una reparació del cotxe, qualsevol despesa imprevista que podem tenir tots, no? I per això és important això que diu en Martí de tenir aquest fons d'emergència, perquè ens entenguem, d'això, de 3-6 mesos per poder anar tranquils i no haver de tocar les nostres inversions i deixar que treballin, que de fet és el que explicàvem a l'últim capítol, no? Aquesta importància de deixar que els diners treballin a llarg termini i poder anar a dormir tranquil a les nits sense aquesta por de què pot passar demà, no? Val, doncs, havent deixat clara aquesta regla d'or que dèiem, anem entrant en matèria, no? Això que dèiem, doncs,
l'últim capítol va ser de per què hem d'invertir i avui és com hem d'invertir. Doncs anem a plantejar també algunes altres preguntes que s'ha de fer tot inversor, sigui qui sigui, tingui l'edat que tingui, abans de començar a invertir. Martí, el tema de la formació bàsica, aquesta importància d'entendre tots els conceptes que rodegen a la borsa, és una de les preguntes o una de les necessitats que tenim abans de començar a invertir i això ja ho vam tocar a l'últim capítol. Per tant, insisteixo per tercera vegada, si no heu vist el segon capítol, ara és el moment de veure'l perquè també us permetrà treure molt més rendiment del que explicarem avui i de la vostra trajectòria com a inversors i com a inversores. Per tant, tenir clars els conceptes bàsics i la segona pregunta que s'ha de fer tot inversor abans de començar a invertir és, Martí, el tema de quin horitzó temporal té, no? Exacte. Al final tenim un capital que estem decidint activament què és el que volem fer amb aquest capital i bàsicament ens hem de respondre dues preguntes, que són quant de temps volem tenir aquest capital invertit? És a dir, a curt plaç, a mitjà plaç o a llarg plaç o termini. I l'altra pregunta és quins són els retorns esperats que volem de la nostra inversió. Tant en Ricard com jo, i el que volem és ser inversors a mig termini i a llarg termini, però estem contents tenint un portfoli que estigui sempre invertit i no posar-nos aquesta segona condició que està dient quants diners vols fer sobre el teu capital. Però si hi ha gent que no s'enfia d'estar sempre invertit i has de decidir-ho activament i dir no, jo només vull fer doblar el meu capital. Si poso 1.000 euros, un cop hagi fet 2.000 euros ja estic content i vull sortir del mercat. Aquesta és una pregunta que t'has de respondre i l'horitzó temporal també te l'has de respondre. Si vols invertir a 2 anys vista, llavors vols deixar d'invertir, o si vols invertir a 5 anys vista, 10 anys vista, o invertir indefinidament per tenir una part del teu capital que no estigui exposada únicament a la inflació. Per tant, estant invertida és una manera per la qual et protegeix de la inversió. I depèn molt del teu perfil d'inversió en quant a la tolerància al risc, bàsicament. Exacte. El tema de la tolerància al risc, que de fet en parlàvem una mica en el programa 2, quan explicàvem el tema de la renda fixa versus renda variable, no? I que això també, doncs n'hi havia una que era més segura o més estable que l'altra a costa també d'un menor creixement i una altra doncs, que era el contrari, no? Llavors també avui quan repassem els diferents perfils d'inversor que podem tenir, no? que parlarem de 2 perfils diferenciats, també és un dels elements que poden ser determinants, no? en cada cas. No? Aquesta percepció del risc, aquesta tolerància, doncs, el que tu un dia puguis veure que la cartera et cau un 10, un 20 o un 30%, i que tu siguis capaç de digerir-ho, no? Que també és un tema que parlàvem a l'últim programa, d'aquest repte psicològic o aquest treball psicològic que és necessari fer abans de començar a invertir, no? Llavors, hi ha persones diferents, que pel que sigui, doncs, no tenen tanta predisposició a assumir aquest risc o no tenen tanta capacitat perquè, com després veurem, estan treballant en un horitzó temporal diferent i, per tant, el deixar passar també menys anys, que ara m'estic avançant en un tema que comentarem després, però també el deixar passar menys anys tenen menys temps per recuperar possibles caigudes que hi hagi durant aquest període. No? Llavors, la percepció del risc també, Martí, té una mica a veure amb això, no? Amb els perfils que després repassarem, però que, evidentment, doncs, que un inversor jove pot assumir segurament un risc major que un inversor més sènior. No? Exacte. I ara passant una mica més cap a quina és la manera amb la qual invertir, és mitjançant brokers. No, Ricard? I al final és important fiar-nos d'una bona plataforma que ens asseguri que el nostre capital, quan l'està invertint amb ells, no assolir el risc de perdre el capital només per la plataforma amb la qual invertim. No? Llavors és important, sí que no farem el capítol d'avui, però és important utilitzar uns dels principals brokers que t'ho permeten fer, des del teu propi mòbil mateix, i que estigui regulat. No, Ricard? No volem estar exposats a un risc de counterparty, que es diu, un risc d'aquesta empresa que t'està proveint els serveis, que es diu en anglès. Exacte. O sigui, busquem brokers que estiguin regulats, que de fet tots aquests més populars ho estan,
Bàsicament, que un broker sigui regulat vol dir que el teu capital, que el teu efectiu, els teus valors estan separats dels comptes del broker. I això fa doncs, que en cas de que hi hagués en cas que el broker fallís, que hi hagués una fallida del broker, doncs tot el teu patrimoni estaria protegit. Aquí també hi ha llavors, a nivell europeu, això està molt regulat, hi ha un fons de garantia. Vull dir que això també és una cosa que ens juga a favor, però que sí que hem d'assegurar que siguin brokers regulats. Llavors, com deia, tots els brokers populars, com són DeGiro, Trade Republic, tots aquests estan, de fet, una altra cara també està molt de moda, és Interactive Brokers. Tots aquests estan regulats a nivell europeu. Per tant, estan regulats per les autoritats europees i, a més, autoritats de prestigi, com la Comissió Nacional del Mercat de Valors o com el Banc d'Irlanda. Vull dir que estan regulats per autoritats europees a un nivell molt elevat i, per tant, això també ens dona aquest plus de seguretat de que realment estem invertint els nostres diners en un espai segur. I aquí un segon element que hem de mirar també és el tema de les comissions, perquè les comissions no són iguals a tots els brokers i tot i que les diferències són petites, una comissió més alta sí que per una persona que inverteix a llarg termini acaba tenint un pes bastant significatiu. Llavors, això, com deia Martí, ja farem un programa específic amb una comparativa de quins són els millors brokers, que fins i tot podem explicar quins fem servir nosaltres personalment, però avui, com que tenim molts temes, tenim molta teca, no aprofundirem encara aquí, però simplement que quedi clar el missatge aquest de que l'important és que siguin brokers regulats, que tinguin unes comissions baixes i a partir d'aquí podeu estar tranquils que no passarà res que no hagi de passar. Exacte. I jo, aprofitant aquest tema, ja vull afegir que sí que els serveis que t'ofereix un broker també són oferits pels bancs tradicionals, qui tingui CaixaBank, qui tingui Banc Sabadell, qui tingui BBVA o Santander, veuran que poden comprar o vendre les accions o els productes que estem comentant en aquest podcast, però normalment, en la majoria dels casos, les comissions són extremadament altes, més que res perquè no és el negoci dels bancs no és interactuar amb l'usuari pel qual l'usuari amb el capital l'inverteixi. No estan interessats en això. Els bancs el que volen és tenir tu caix, invertir ells el nom del banc aquest capital i guanyar ells aquest guany i tu quan vulguis accedir al teu capital llavors hi puguis accedir però amb uns guanys molt menors als quals estan obtenint els bancs. I per això mencionem brokers i no bancs tradicionals. Sí que implica una mica més d'esforç perquè al final has d'obrir-te una compta externa, has de fer una mica de papeleo, que es diu, però que tardes literalment menys de 5 minuts en configurar una compta d'aquestes, un broker d'aquests, i si alguna persona s'està intentant crear un broker d'aquests i té problemes, no se'n fia o té qualsevol pregunta, també ens ho pot preguntar. I nosaltres que tenim experiència fent-ho, estem molt contents de resoldre els dubtes. Però sí, val la pena. Si tens 2.000 euros, 5.000 euros a ING o en un banc d'aquests tradicionals, us prometem que valdrà la pena els 5-10 minuts que destineu a obrir-vos una plataforma online. Exacte. Doncs si voleu fem una mica de repàs de tot el que hem comentat fins ara, perquè avui és un programa que estem llançant molts de temes i moltes paraules i perquè no es perdi ningú. O sigui, fins ara, com hem dit, vam dedicar el programa 2 a fer tots aquests pilars bàsics, aquests fonaments que calia conèixer abans de començar a invertir i avui, com explicava Martí al principi, ja fem aquest primer pas i comencem a invertir. Però abans de començar a invertir hi ha una sèrie de preguntes que ens hem de fer. Hi ha una sèrie de coneixements que hem de tenir, que molts ja els vam explicar al programa 2. Avui hem afegit també aquesta regla d'or, que és això que dèiem, que s'ha de tenir aquest fons d'urgència de 3 a 6 mesos en cas que hi hagi alguna contingència, algun imprevist, que no ens veiem obligats a treure els diners que tenim invertits en pèrdues, moltes vegades. I, per tant, hem deixat clar que hi ha aquesta regla d'or. I llavors també hem apuntat algunes de les preguntes que tot inversor, sigui qui sigui, s'ha de fer abans de començar a invertir. El tema de l'objectiu i de l'horitzó temporal, el tema de la percepció de la tolerància al risc, el tema de buscar un broker a través del qual puguem invertir, que és aquest últim punt que estàvem comentant, i llavors hi ha un últim punt, i llavors ja passarem al tema dels diferents perfils d'inversió que us hem preparat, que és el tema, Martí, de la diversificació. O sigui, una persona que ara s'anima i que vol començar a invertir, és recomanable posar, com diguem sempre, tots els ous a la mateixa cistella o és millor diversificar en diferents tipus d'actius?
o, tercera opció, posar-ho tot en un actiu que ja impliqui aquesta diversificació, com un ETF. És una pregunta molt interessant i la resposta ve quasi implícita amb la pregunta, perquè si es trenca la cistella, només tens una cistella, tots els ous es trenquen i tu no vols que tot el teu capital es trenqui. En aquest cas, que se'n vagi a Norris, no? Llavors, reiterem el missatge de que diversificar és essencial i hi ha molts productes que t'ho permeten fer avui en dia amb els brokers que estem comentant. Per tant, tot i que confiïs molt que l'acció d'Apple ho farà molt bé en els propers 5 anys, no hi posis tots els teus capitals, tot el teu capital en aquesta acció. Posi una part i l'altra part diversifiques. Exacte. La importància aquesta de diversificar, hi ha una cosa que sol dir, que és que no hem de tenir més del 10% del nostre capital en una acció individual, ni hem de tenir més del 20% del nostre capital en un sector concret, no? Això també ho matisarem perquè ara entrarem amb els perfils i veurem que això segurament no s'aplica a tothom, no? En aquest cas estic parlant d'una persona que vulgui invertir només en accions i fent una lectura més aviat amb una certa percepció de risc, que per tant és el que dèiem, està bé que haguem introduït tots aquests temes perquè l'estratègia també dependrà una mica de cadascú, però en el cas més extrem pensem que no hauríem de passar d'aquí, que no hauríem de passar d'un 10% de màxim amb una acció individual o d'un 20% en un sector concret. I llavors ja matisarem, perquè ja he vist, Martí, que feies una cara de que potser no hi acabaves d'estar d'acord, matisarem també concretament per cada inversor, perquè evidentment això depèn de quin inversor podria ser massa, no? I per tant, comencem a entrar ja en els perfils. Avui us presentem dos perfils de persones que són el perfil habitual de persona que vol començar a invertir, no? Tenim dos perfils molt diferents, que ja veureu que amb els diferents elements que hem anat apuntant estaran en costats diferents, estaran en posicions diferents i per tant està bé que ja els haguem introduït abans. I que són persones que de fet ens seguiu i que ens heu preguntat i que tenim molt identificades, no? Que hi ha aquests dos perfils de persones que estan disposades a invertir, no? Llavors, per cadascuna d'aquestes persones, Martí, farem una mica de recomanació, no una recomanació perquè això sí que ho hem de deixar molt clar, nosaltres no estem, al final simplement estem donant consells, però no volem tampoc forçar ningú a fer res, vull dir que això quedi clar, però sí que una mica quina és la nostra visió de quina opció seria millor per cadascun d'aquests perfils, no? Llavors, comencem pel perfil 1, o sigui, posem-nos una mica amb la percepció, en la posició d'una persona com podríem ser en Martí o jo, persones joves d'uns 25-30 anys que tenen una feina estable o més o menys estable, per tant tenen uns ingressos cada mes i que tenen una capacitat d'estalvi cada mes, posem doncs de 200, 300 o 400 euros, no? Una cosa així. I aquests diners no els volen tenir parats en el banc, no tenen necessitat a curt termini destinar-los a res, no? I per tant aquests diners estan parats en el banc i com dèiem en el capítol 2, que per això, i en el 1 de fet, que per això és important repescar-los, aquests diners, el fet que estiguin en un banc, perden valor, no? Llavors, repeteixo, perfil d'inversió, persona jove, 25-30 anys, que té una feina més o menys estable, que té uns ingressos estables cada mes, que no té la intenció de destinar aquests diners a curt termini o a mitjà termini a cap cosa concreta i que, per tant, vol moure aquests diners, no els vol tenir parats en un banc i vol començar a moure'ls i a que li donin un rendiment, no? El perfil jove, Martí, què li hem de dir a aquesta persona? Quina recomanació li podem fer a l'hora d'invertir? Clar, com a inversor, si ets jove, potser no tens un capital molt alt o potser no pots invertir recurrentment un capital molt alt, però el que sí que tens és temps. És bastant i molt de temps. Tens 30 anys per endavant, tens 20 anys per endavant, amb el qual pots utilitzar l'interès compost que parlàvem al capítol 2 per fer créixer el teu capital de manera constant i al final és un exponencial. Llavors, això podem invertir en diversos productes de manera diversificada, no? Quines són les nostres propostes, Ricard? Bé, clar, aquí també dependrà una mica de cadascú. Partim de la base que una persona jove, per això que ja introduïa abans, és una persona que pot permetre's més tolerància al risc, no? Això és una cosa que explicàvem en el programa 2, que si miràvem a llarg termini sempre la borsa puja, acaba pujant, no? Fins i tot quan hi ha crisis com les del 2008 que vam comentar, al cap d'uns anys
seran més o menys anys, però al cap d'uns anys la borsa torna a recuperar i segueix creixent, no? I per tant, a llarg termini, la borsa és que sempre acaba creixent, només que no creix en una línia recta, sinó que va tenint pics i davallades i va tenint fluctuacions, no? El fet de que, per un inversor jove, el fet de tenir molts anys per davant és un avantatge perquè al llarg, o sigui, pot beneficiar-se més d'aquesta norma o d'aquest avantatge de llarg termini, no? O sigui, una persona jove, si es menja una crisi com la del 2008 i llavors tarda 13 anys en recuperar la inversió, com dèiem en l'últim programa, que no són 13 anys, eren 13 anys en el cas més extrem, però el fet de que estigui invertit durant 30 anys, com deia en Martí, o durant 20 anys, fa que es pugui permetre aquestes davallades, no? Perquè té més temps per deixar que la inversió treballi i recuperi. Per tant, partim d'aquesta base, partim de la base que una persona jove té un avantatge molt important, que és que el temps en borsa és or, com dèiem, no? Estar invertit a llarg termini en borsa és un gran avantatge. Llavors, la recomanació que fem parteix d'això, no? Llavors, a partir d'aquí es pot ser més conservador o menys. I aquí això depèn també una mica de fins a quin punt vulguem estar vinculats a la indexació o no. Com va estar explicant en Martí a l'últim episodi, tenim el tema dels ETFs i dels fons indexats, que això bàsicament són fons on hi ha moltíssimes accions, moltíssimes empreses, moltíssims sectors, i aquestes segueixen un índex, una borsa concreta, que pot ser l'S&P 500, que pot ser l'IBEX 35, que pot ser el DAX alemany, vull dir que en tenim per totes les borses pràcticament del món. I llavors també hi ha ETFs i fons indexats de caire global que tenen un munt de països diferents, amb una sobreponderació d'Estats Units sempre, perquè és l'economia més potent a nivell de grans empreses, però amb aquesta diversificació més global. Llavors, un inversor jove que tingui menys, dins d'aquest marge que dèiem, que es pot permetre un major risc, un inversor jove que tot i així vulgui controlar una mica més aquest risc, el que li recomanaríem és que posi tot el seu capital o la major part del seu capital en ETFs o en fons indexats, és a dir, en indexació. Llavors, a partir d'aquí es poden fer dues coses. Es pot posar tot en un ETF global, en un fons indexat global, o es pot posar una part a l'S&P 500 que tens menys diversificació però també tens segurament més creixement i llavors en funció també de les prioritats de cadascun es pot posar una part a mercats emergents, es pot posar una part a sectors concrets en funció una mica del bagatge o de les prioritats de cadascú. Llavors hi ha una opció que és una mica més arriscada entre cometes que és no posar-ho tot en un ETF o en un fons indexat i reservar una part, que pot ser un 10, un 20% o fins i tot més, per accions individuals. Això sí que s'ha de valorar molt bé abans d'entrar, perquè quan invertim en accions individuals és molt important, i això algun dia, Martí, farem un programa per explicar quins són l'ABC, de quina és la guia que hem de respectar sempre o les preguntes que ens hem de fer sempre abans d'invertir en una acció individual. Però per una mica avançar-nos, alguns dels temes que són fonamentals és que coneguem bé aquella empresa, que coneguem bé com fa els diners aquella empresa, que sapiguem entendre si aquella empresa està a una valoració a un preu, entre cometes, raonable o no, entendre tot el context que rodeja aquella empresa i també, com dèiem, diversificar. Vull dir que si invertim en accions individuals no ho invertim tot en un mateix sector i en canvi busquem sectors diferents. Òbviament no aconseguirem el nivell de diversificació que ens està donant la indexació, perquè allà tenim 2.500, 3.000, 3.500, tenim un munt d'empreses, però sí que podem, dins d'aquesta petita selecció que fem nosaltres d'empreses, mirar de tenir empreses de sectors diferents. Clar, si combinem les dues coses, fixem-nos que tenim el millor dels dos mons, perquè el fet de tenir una major part invertida en indexació ens dona aquesta diversificació i llavors podem tenir un 10-20% per jugar. Jugar entre cometes, perquè, com deia, hem d'estudiar molt bé on posem els nostres diners, sempre. Però sí que és veritat que si tenim el 80% més assegurat, entre cometes, perquè tampoc està assegurat del tot a curt termini, si el tenim invertit en un ETF o en un fons indexat o en diversos ETFs o fons indexats diversificats, sempre això ens dona una mica més de marge per poder jugar amb aquest 20% extra. Llavors, això ens pot ajudar a acabar de... Si creiem, ostres, hi ha una empresa que creiem que anirà molt bé, doncs destinem-hi una part
d'aquest 10-20%, no? Però tinguem clar que sempre el millor és que tot o que la major part dels nostres diners estiguin en indexació. Pel que dèiem a l'últim programa, perquè al final el mercat acaba guanyant, Martí, ho dèiem, el 90%, no, em sembla que era, dels inversors. No? Llavors, batre el mercat és molt i molt difícil. És molt difícil. Sent lògics i coherents, el més fàcil és cada mes aquests 200 o 300 euros, posar-los en un fons com l'MSCI World, per exemple, que és un ETF global, on tenim empreses de tot el món, de tots els sectors, i que sabem que a la llarga acabarà sempre superant, el 90% de les vegades acabarà superant la tria d'accions que nosaltres puguem fer. Ara bé, si hi ha una acció que coneixem molt, una empresa que sabem que en els propers anys funcionarà molt bé i que pot acabar de complementar i donar-nos aquest extra de rendibilitat, posem-ho, ens podem permetre aquest risc. No sé, Martí, si vols afegir alguna cosa. Exacte. Sí que l'alternativa de no estar només indexats o no estar només comprant ETFs és comprar una empresa en concret, però llavors això implica que tu ja has de tenir coneixements, o sigui que nosaltres les volem explicar. Ja implica que has de tenir coneixements i ganes, que és el més important, de seguir aquella empresa, de seguir els resultats, de cada quadrimestre avaluar els resultats que estan publicant i decidir si val la pena o no estar invertits o si vols incrementar la posició o no. I la majoria d'inversors no tenen ganes. Si vols fer-ho, nosaltres cada setmana donem una idea d'empresa a la qual tant en Ricard com jo tenim al nostre portfolio. Per ara, sempre totes les empreses que estem comentant les tenim al nostre portfolio, per tant, són empreses que nosaltres estem còmodes invertint, però no tothom està còmode invertint en empreses en concret. És això que dius, vull dir, al final és un tema de quant de temps estem disposats a posar-hi, no? Si tu ets una persona que té la seva feina, que té les seves obligacions, té la seva rutina i no té temps d'estar mirant com va el mercat i d'estar mirant què fa cada empresa i els resultats que ara presenta Nvidia o que presenta Amazon o que presenta Meta, si realment no estem disposats a destinar-hi aquest temps, el més fàcil, com dèiem, és posar el 100% dels nostres diners en un ETF i ens en despreocupem. És que ja està. O sigui, i no cal que estiguem mirant, vull dir, confiem en el llarg termini, sabem que aquells diners a llarg termini, si no fem cap tonteria i si anem posant una mica de diners cada mes, amb el tema del DCA, que ho vam estar introduint a l'últim programa, però que ja ho explicarem millor en alguna altra ocasió, però aquesta regularitat de dir, cada mes poso 200, 300 euros, el que pugui, i ho poso cada mes, encara que el mercat estigui a dalt de tot o estigui baix de tot, m'és igual, perquè tampoc ho sabrem mai, si està dalt o baix, és igual, encara que em sembli que està molt car o que està molt baix, a la llarga, això és el millor que pots fer, i et despreocupes, i no estàs pendent, això que ens passa a vegades a nosaltres, que són les 10 de la nit, que tens ganes d'anar a dormir i que estàs pendent dels resultats que presenta Nvidia, que a més els va presentar un quart d'hora tard i que estàvem tots allà pendents de l'ordinador, pendents de la tele, a veure què passava amb els resultats d'Nvidia. Si et vols despreocupar d'això, un ETF, i ja està. Exacte. I ja per acabar aquest perfil d'inversor, donar un consell molt directe en quant a números. Per exemple, tens 400 euros a final de mes. Dia 31 de mes, saps que has d'invertir 400 euros. Agafes aquests 400, 200 euros els poses en un dels MSCI World, que estava dient en Ricard, 100 euros els poses al MSCI USA o a l'S&P 500 i 100 euros els poses a l'MSCI Europe. Llavors, estàs tenint exposició global, estàs tenint exposició als Estats Units i estàs tenint exposició a Europa. Per tant, estàs diversificant també, no en quant a productes, sinó també en quant a regions. I això tardes literalment un minut a posar cada ordre, si no menys. Per tant, al cap de 3 minuts, en 3 minuts, cada mes estàs invertint de manera diversificada, tant en quant a producte com en quant a localització. Exacte. Sí, aquí hi ha un altre element que ho hem mencionat molt per sobre, però que a vegades la gent es pensa que invertir en ETFs O sigui, la gent es pensa que només existeixen uns tipus d'ETFs, però el cert és que també existeixen ETFs molt específics de sectors concrets, per exemple, no? Que tenen un potencial de risc més elevat, també. No? O sigui, nosaltres si creiem molt, no sé, fa uns mesos hi havia, també és un mal exemple, però fa uns mesos hi havia tota aquesta obsessió amb la computació quàntica, no? Hi havia empreses de computació quàntica que estaven pujant d'una manera superforta, que després han acabat caient,
però tu podries haver invertit en un ETF de computació quàntica si creies que la computació quàntica era el futur i que aquestes empreses anirien als núvols i et podries haver fet ric amb això. No? Vull dir que al final, invertir en un ETF, hi ha ETFs que són menys especulatius, com els que ara dèiem amb en Martí, no? Un ETF global, que al final tens empreses de tots els sectors i de tots els països, el volum de risc que estàs assumint és mínim i d'incertesa que estàs assumint és mínim, però també hi ha ETFs i fons indexats més especulatius. De dir, doncs mira, jo crec en els aeroespacials, en el sector aeroespacial que serà el futur, o crec en la intel·ligència artificial. Hi ha un ETF concret d'intel·ligència, bueno, n'hi ha molts, de temes d'intel·ligència artificial. Llavors, també una opció, a part d'això que deia en Martí, que era segurament l'opció més tranquil·la, no? De dir, no, doncs vaig a buscar ETFs que estiguin molt diversificats i que tinguin tots els sectors, més enllà de que després això puguis jugar, no? Amb si vull més a Europa o si vull més a Estats Units o menys, també tens ETFs de sectors concrets que poden afegir aquest punt especulatiu, però també de potencial creixement al nostre portafoli. No? Exactament. Ens podem diversificar amb molts tipus de productes. Però aquest era el perfil número 1. Ara volem parlar d'un altre perfil, el perfil número 2. I aquest és un tipus de perfil, és un inversor que ha tingut recentment un capital bastant gran. L'ha rebut ja sigui per herència, l'ha rebut ja sigui perquè ha cobrat molts diners de cop, un bonus, etc. O ja sigui perquè literalment li ha tocat la loteria i no vol tenir aquests diners al banc. Si tens més de 5.000 euros, si tens més de 10.000 euros que vols invertir de cop, podria ser el teu cas. T'has de respondre les dues preguntes que s'ha de respondre qualsevol inversor, les dues preguntes que hem proposat en aquest podcast al principi, que són: quin és el teu objectiu temporal? En quants anys vista vols invertir aquests capital, aquests 10.000 euros, aquests 20.000 euros, en quants anys vista vols invertir-los? En 5 anys, en 10 anys? I quan estàs disposat a guanyar? Si inverteixes 50.000 euros, estàs content ja quan en tinguis 100.000? Vols vendre 50.000 quan hagis arribat als 100.000? Perquè arribarà, si inverteixes una mica a llarg plaç. T'has de començar a fer aquestes preguntes, t'has de començar a respondre aquestes preguntes per establir una bona política d'inversió, en aquest cas. Llavors, nosaltres el que volem és, donarem una proposta d'inversió per a aquest perfil, però que està basada en un risc, en una tolerància al risc moderada o una tolerància al risc baix. Perquè la prioritat normalment per a aquest tipus d'inversors és no perdre el capital que estàs invertint a un any vista, per exemple. Tu no vols invertir avui 10.000 euros i per un casual el mercat cau i de sobte d'aquí 2 mesos tens la meitat. La majoria de gent que comença invertint així s'espanta i ven. 1, no és el que has de fer, però 2, és respectable i s'entén que aquesta tolerància al risc sigui més alta en aquest cas. Llavors, sí que si tens 50.000 euros no vols invertir els 50.000 euros de cop en les propostes que farem ara, que són bàsicament 2 ETFs, un que sigui un ETF d'accions i un que sigui un ETF de deute públic, sinó que vols invertir aquest contingut, aquest capital, en parts. Vols invertir durant un període de 2 setmanes inverteixes 10.000 euros, durant les següents 2 setmanes inverteixes 10.000 euros més, fins a arribar als 50.000. No vols posar-ho tot de cop perquè vols una mica fer aquest DCA del qual parlaves, Ricard, i no vols fer timing del mercat. Llavors, les propostes principals que es donen en aquest tipus de perfil d'inversió són un mix de més o menys 50% amb un ETF de deute públic, com anunciàvem, dels Estats Units, per exemple, i 50% un ETF que estigui linkejada a accions, ja siguin accions mundials o accions d'una certa regió, per exemple, dels Estats Units. Llavors, això el que t'apareix és que si inverteixes 50.000 euros, aquests 25.000 euros de l'ETF que estigui, o d'aquest producte que sigui un producte de deute públic, estan protegits pel propi tipus d'instrument. No, al final d'aquest període de deute públic no hauràs perdut aquests diners. Però alhora només tindràs un 2%, un 3% de rendibilitat. A dia d'avui, per exemple, estic parlant de letres del Tesoro espanyol, crec que fins i tot són menys. Per tant, el teu risc és baix, però perquè la teva rendibilitat és baixa. Llavors, amb els altres 25.000 euros,
sí que tens més potencial de rendiment, però estàs assolint una mica més de risc. Llavors, és una alternativa a l'inversor que et dona una mica de tot, no? I llavors, hi ha un inversor mundialment famós que es diu Ray Dalio, que el que va proposar fa 40 anys, crec que va ser una alternativa que es diu All Weather Portfolio, o que vol dir, en català, un portfolio per a tots els temps. Que passi el que passi en el mercat, sigui quin sigui el temporal financer, aquest portfolio ho acaba fent bé. Llavors, ara el posarem una mica en pantalla per il·lustrar què vol dir aquest All Weather Portfolio, però essencialment el que fa és desgranar una mica més aquest 50-50 del que parlàvem, aquest 50% de deute públic i aquest 50% d'estocs o d'accions. Llavors, amb el 50% de deute públic, el que fa és, molt bé, però aquest 50% de deute públic el respecto, però dins d'aquest tipus de deute públic que estic assolint, agafaré un 40% que siguin deute públic a llarg plaç i un 10 o un 15% que sigui deute públic a mitjà plaç, perquè vols disposar dels diners una mica més aviat, o perquè simplement la curva de deute públic al final no és un interès que sigui cada dia et paga el mateix interès, sinó que, com parlàvem en el segon capítol nostre, cada termini temporal té un interès donat. I normalment, com més llarg és el període temporal, l'interès és més alt, però no pots accedir al capital inicial fins que ha passat aquest plaç. Llavors, aquesta alternativa de desgranar una mica aquest 50% de deute públic en deute públic a llarg plaç i deute públic a mitjà plaç o termini, t'ofereix accés al capital una mica abans o després, en aquest cas. Llavors, amb el 50% d'exposició a la renda variable, que és la proposta tradicional d'inversió, en aquest cas el que es fa és dividir aquest 50% en tant que les accions suposin un 30%, aquesta exposició a un ETF de MSCI Europe, per exemple, i la resta entre un 15 o un 20% sigui exposició a les commodities o als recursos naturals, que és la traducció literal de commodities. Llavors, l'exposició pot ser exposició a l'or, que últimament està molt de moda, perquè l'or no para de pujar, es considera un actiu refugi i no para de pujar. Llavors, aquest portfolio el que té és exposició en aquest tipus d'actiu i l'altre és exposició a recursos naturals en general, a commodities en general. En aquest cas és un 7,5% i això inclou tots els tipus de productes naturals o de recursos naturals que et puguis imaginar, ja sigui de l'agricultura, ja sigui de l'energia, ja sigui del petroli, ja sigui de metalls preciosos que no siguin l'or. Llavors, aquest portfolio amb el que tens és l'exposició a tot aquest tipus de producte i el bo que té, com indica bé el seu nom, és que és un portfolio de tots els temps. All Weather Portfolio. Què significa? Que si per algun motiu les accions ho fan malament, el teu portfolio farà malament per la part corresponent a les accions, però el teu portfolio corregirà perquè normalment quan això passa el mercat de deute públic ho fa millor, o el mercat de les commodities ho fa millor, i amb aquest portfolio tens aquesta exposició. Que el mercat del deute públic ho fa malament? Doncs segurament les accions ho faran bé. O que tant el mercat de deute públic com el mercat de les accions ho fan malament? Doncs almenys tens una part d'aquest portfolio que està exposat a commodities que històricament, quan això s'ha donat el cas, les commodities ho han fet bastant bé. I Ray Dalio va proposar això fa 40 anys. La mitjana anual d'aquest portfolio en els últims 5 anys és d'entre un 10 i un 20% anual. Per tant, és un portfolio que està funcionant bastant bé en els últims anys i és una alternativa bastant raonable per a aquella persona que tingui 10.000 euros, que tingui 50.000 euros al banc i que les vulgui invertir de cop. El que es faria és dividir aquests 50.000, fem-ho fàcil, i posar 20.000 a deute públic, 10.000, 15.000 en accions i 15.000 en un mix entre commodities i gold i or. Llavors, mostrarem ara breument en pantalla quins són els tipus d'actiu amb els quals pots invertir, quins són els tipus d'ETF.
Posem ràpidament el gràfic de l'ETF de Vanguard Long Term Bond, que és aquesta exposició amb l'ETF de deute a llarg plaç. En els últims 5 anys es veu que comença a 113 i ara està a $71, però no és que hagi baixat, sinó que simplement les rendibilitats han anat baixant els últims 5 anys. Llavors, sí que aquest producte d'ETF valdria menys a dia d'avui, però és que durant tot aquest termini, durant 6 mesos, has estat rebent aquest interès. Això no s'acumula en aquest cas. Però sí que la rendibilitat acumulada equival a la rendibilitat de la mitjana de rendibilitat de l'interès a llarg plaç, a llarg termini d'aquest tipus de producte. Llavors, també posem en pantalla aquest Vanguard Intermediate Term Bond Index, que fa 5 anys estava a 93, ha anat pagant dividends, ha anat pagant aquest interès i ara mateix està a 78,72 i aquest interès s'ha anat acumulant en forma de caix. Idealment, quan reps aquest caix, el que fas tu com a inversor és activament reinvertir-lo, amb el qual pots seguir fent ús d'aquest interès compost del teu capital. També mostrem l'ETF que literalment vaig proposar la setmana passada, que és aquest V-OO, que és un ETF de l'S&P 500, que com veieu no para de pujar. Els últims 5 anys s'ha quasi doblat, els últims 5 anys. I per part de les commodities i per part de l'or, mostrem aquest ETF de l'or, que no para de pujar els últims 5 anys també. I per acabar, també tenim aquest Vanguard Commodity Strategy Fund, que és l'ETF que ens permet tenir exposició a totes les commodities en general, que són un col·lectiu de productes agriculturals, productes de metalls preciosos, etc. Estava a 25 al 2025, sí que va tenir una forta pujada cap al 2022. D'ençà, com que la inflació va ser bastant alta, ha perdut aquest valor i actualment està a uns $30 aquest ETF. És un exemple amb el qual podries posar aquests 50.000 euros dividits amb la quantitat que hem dit a cada un d'aquests productes que són molt líquids i que estan disponibles en els principals brokers per invertir-hi. Molt bé. Val, doncs fins aquí, hem repassat els dos perfils. Fixeu-vos que aquí al final la clau sempre són els 3 temes que dèiem al principi, que és l'objectiu que tenim com a inversor, l'horitzó temporal que tenim i la percepció del risc que tenim. Vull dir, al final això són com les 3 variables i en funció d'això podem modular. No? Nosaltres al final hem fet un exemple molt categòric per cadascun d'aquests dos perfils, no? Molt estereotipat de cadascun d'aquests dos perfils, però és evident que no tots els joves inverteixen o han d'invertir igual, ni totes les persones d'una edat més avançada inverteixen igual. Per començar, perquè no tothom, per això que dèiem, no tothom té els mateixos objectius, no tothom té el mateix horitzó temporal i no tothom té la mateixa percepció del risc. No? Llavors aquí podem anar jugant. Nosaltres al final hem fet una recomanació de què creiem que és el millor, objectivament, i si ens remuntem a les dades i a l'històric, el millor que creiem que es pot fer és això, només que llavors pot ser una persona jove que digui, ostres, doncs a mi m'agrada molt mirar empreses i m'agrada molt estudiar els seus resultats i m'agrada molt trobar noves empreses per invertir. Doncs, bueno, aquesta persona potser, més que invertir en ETFs, si li agrada això i li agrada invertir temps en això, pot fer-ho d'aquesta manera, pot anar més a per accions individuals. I el mateix amb una persona gran. Com deies, Martí, tu has apuntat 2 estratègies diferenciades, però aquí cadascú té la seva. I llavors també ens ho podeu preguntar en funció una mica de quin... No? Ens podeu dir, vale, doncs jo encaixo en un d'aquests 2 perfils que dèieu, o potser no soc cap d'aquests 2 perfils, o potser sí, però en tot cas no em representa aquesta estratègia concreta que heu dit. No? Doncs aquí, en funció d'això, això és una cosa molt personal. No? Vull dir que al final cada persona és un món, cada persona és molt diferent i per tant, nosaltres avui aquí hem presentat estratègies o receptes genèriques que creiem que són les que millor es poden adaptar a cadascuna d'aquestes 2 categories, però cadascú, com deia, és diferent i sempre és important que ens fem aquestes 3 preguntes i llavors en funció d'això sempre hi haurà petites modulacions, no? D'aquestes estratègies que dèiem i per tant costa molt dir no, és que ho has de fer al 100% així.
No. Nosaltres fem una recomanació que creiem que és aplicable a la majoria, però llavors a partir d'aquí cadascú té el seu propi perfil d'inversor. Portem més de 40 minuts. Sí que volíem fer una mica de repàs de l'actualitat de la setmana. No sé si aguantareu una mica més de xapa per part nostra, però vaja, intentarem anar ràpid. Ha sigut una setmana bastant tranquil·la, Martí. El dijous va ser dia d'acció de gràcies i el mercat americà estava tancat. El divendres també va estar obert només unes hores perquè era el Black Friday, llavors ha sigut una setmana bastant festiva. I la borsa ha estat més o menys tranquil·la, no? Vull dir que no hi ha hagut... Sí que veníem d'unes setmanes amb molt de moviment, ara hem tingut una setmana tranquil·la però alcista, que semblaria confirmar que potser tindrem un rally de Nadal, no? Entrarem a desembre aquesta setmana que ve, el desembre històricament és el tercer mes de l'any més positiu o més alcista en borsa. Seguim tenint bastant de por per part de l'inversor, no? Però la borsa es torna a apropar, torna a anar directe cap a màxims històrics, no? Per tant, és una situació una mica contradictòria, perquè la gent té por, però estem en màxims històrics. Aquesta setmana també hem tingut una notícia que, si vols, podem parlar més concretament d'això, que és el tema de Google, de com Google segueix, per cert, Alphabet segueix disparada, Gemini, la seva intel·ligència artificial, sembla que dona 1000 voltes a qualsevol altre competidor, començant per ChatGPT. De fet, aquesta setmana Sam Altman, el CEO de ChatGPT, felicitava a Alphabet per per com funciona Gemini 3, no? L'última versió de la seva intel·ligència artificial, del seu chatbot. No ho sé, Martí, tu una mica com ho perceps tot això? Perquè sí que sembla que, i això és el que està de fet desgastant Nvidia aquests últims dies en borsa, sembla que aquesta avançadíssima intel·ligència artificial que ha aconseguit desenvolupar Google ho ha fet amb els seus propis TPUs, és a dir, sense fer servir la infraestructura d'Nvidia, que fins ara semblava que hi havia de ser sempre sí o sí per poder entrenar aquests models d'intel·ligència artificial. I, per tant, per primera vegada s'està qüestionant una mica aquest lideratge o aquesta posició pràcticament monopolística que té Nvidia al mercat, no? Com ho veus tu tot això? Tu que hi entens d'aquest sector, què en penses? Sí, ara mateix el relat del mercat es basa, com deies, en que no se sap si el monopoli que ha estat tinguent Nvidia amb aquesta comercialització exponencial dels últims anys d'aquestes GPUs, que són els processadors d'Nvidia, amb els quals, com bé diu, tenia monopoli, doncs no se sap si acabarà sent tan monopoli com es diu en quant a l'aplicació, que sigui entrenament o inferència de LLMs, de Large Language Models, aquests Gemini 3, ChatGPT, etc. I no se sap si seguirà sent un monopoli perquè hi ha un altre tipus de processador que està fabricant Google i que, de fet, el 2018 es va fer públic, van començar a treballar en la tecnologia a acabar el 2015, i és el que has mencionat tu, que són els TPUs. No? Nvidia ha sigut molt famós comercialitzant i ha fet molts de diners comercialitzant les GPUs, que volen dir Graphics Processing Unit, i Google té una alternativa aplicada a aquest entrenament d'intel·ligència artificial que es diu TPUs, que volen dir Tensor Processing Units. Al final, Meta, per exemple, aquesta setmana s'ha anunciat que està en converses amb Google per tal de poder adquirir aquestes TPUs de Google en lloc de les GPUs d'Nvidia amb una quantitat de capital molt gran, parlem de bilions de dòlars, aquí milers de milions de dòlars, per adquirir aquests productes de Google. Llavors, això al mercat s'està donant de que, és que si Meta ho està fent, moltes altres companyies amb exposició a l'AI o que el seu negoci està centrat en AI també ho poden acabar fent. Llavors, com has dit tu, aquesta setmana Nvidia està baixant, aquesta setmana Google està pujant, i simplement per aquest relat, perquè hi ha incertesa, al final ningú sap si les TPUs ho faran millor que les GPUs. Però per entendre-ho, i mencionant breument en què es basen cada tipus de microprocessadors, s'ha de partir, de la CPU. CPU, com tots sabem, és la unitat central de processament d'un ordinador normal i corrent. És com l'ordinador que va donant ordres en sèrie, les quals s'han de fer, o amb les quals l'ordinador ha de seguir implementant per tal que la tasca
que li hagis donat a l'ordinador s'acabi executant. I vol dir Central Processing Unit. Aquest CPU fa molts anys que existeix, el 1950, als anys al voltant dels 1950, quan els primers ordinadors van començar a ser actius, va ser quan es va començar a comercialitzar. Llavors van aparèixer les GPUs orientades a fer moltíssimes operacions molt ràpidament i en paral·lel, i això equival en aquest món es diu que equival a multiplicar matrius gegants, que són moltes multiplicacions de numerets i moltes sumes de numerets, però de manera paral·lela, per quan no t'has d'esperar que un numeret hagi acabat per començar el següent numeret, i això va fer possible que l'empresa de disseny gràfic, per exemple, o de fer vídeos o de fer animacions, comencés a ser molt més rendible perquè es feia molt més ràpid. Llavors es va començar a fer moltes empreses d'animació, moltes pel·lícules d'animació, etc. Llavors és una processing unit que és molt flexible i molts models de LLMs estaven interessades en aquesta unitat, però Google un dia es va despertar i va dir és que nosaltres podem fer aquest tipus de multiplicacions de matrius, però que no són matrius només bidimensionals, sinó que són matrius multidimensionals, perquè al final, quan tens un llenguatge, un large language model tan gran, són molt complexos i al final el que es fa és representar aquests models amb matrius multidimensionals, diguem-ne. I llavors les TPUs són una part del software que va implementar Google per fer aquestes operacions molt més ràpid i el mercat s'està donant a dia d'avui que aquestes TPUs potser són millors que les GPUs a l'hora d'entrenar aquests models. No se sap, perquè al final aquests models són molt variables, a vegades canvien, i les TPUs són molt favorables a optimitzar un cert tipus de càlcul. Potser no acaba sent així, potser sí que acaba sent així, però el mercat se n'està donant que això existeix. I, per tant, hi ha un cert nivell d'incertesa. Sí. I, de fet, això connecta ja amb l'últim apartat, que és el tema dels stock picks, que tu, de fet, fa 2 setmanes vas recomanar invertir en Alphabet, que és l'empresa matriu de Google, i de moment està anant molt bé, perquè ha crescut pràcticament un 10% en aquestes 2 setmanes. No sé si podem posar la comparativa de com va cada portafoli, no? amb les 2 recomanacions que hem fet fins ara cadascun. Segueixes guanyant. Ho posem per aquí molt ràpid. El portfoli del Ricard va perdent, sí que està en positiu, un 2,9%, però va perdent, tot i que els seus 2 stock picks estan en positiu, al voltant d'un 2% de rendibilitat acumulada cadascuna, i la del portfoli d'en Martí va guanyant amb un 9,64%. És a dir, si haguessis posat 200 euros fa 2 setmanes, avui en tenies 220, més o menys, 20 euros, sí, gràcies a Borsaires, i Google està fent un 16%, Google està volant aquestes 2 setmanes i bàsicament aquesta rendibilitat ve per Google, perquè l'S&P 500 ha pujat un 3,7%. En 2 setmanes és bastant, però la rendibilitat d'aquest portfolio ve bàsicament deguda a la rendibilitat de Google. Però avui tenim 2 incorporacions més, no? Si vols començar per la teva, Ricard. Sí, Déu-n'hi-do un 16%. Em pensava que era al voltant d'un 10%, veig que és fins i tot més fort encara la pujada que ha tingut Google, és espectacular. Ha passat de ser, com dèiem fa un parell de programes, ha passat de ser una empresa odiada per Wall Street a ser l'empresa de moda ara mateix, no? I sembla que no té aturador, que no té sostre, no? Doncs sí, avui afegim 2 accions noves als nostres portafolis. En el meu cas és una doble elecció, perquè són 2 empreses molt semblants, només que en posarem només una en el portafoli, que ara us explicaré quina és. Jo avui he triat Visa i Mastercard. Són 2 empreses que ara mateix estan a unes valoracions raonables, perquè hi ha hagut una mica d'incertesa últimament amb el tema de si les stablecoins i el Genius Act d'Estats Units podia erosionar el seu model de negoci. Jo realment no ho penso. Jo penso que són 2 empreses que bàsicament tenen un duopoli mundial, és a dir, que reparteixen tot el mercat o gran part del mercat entre aquestes 2 empreses, i són empreses que tots les coneixem, vull dir, tots quan paguem amb el mòbil o quan paguem amb la targeta al bar de sota de casa, segurament estem funcionant a través d'una de les xarxes de processament de pagaments o de Visa o de Mastercard, no? I això és així pràcticament a tot el món, segurament amb l'excepció de Xina, que com sempre van a un altre ritme o van diferent, no? Però tenen un duopoli mundial amb tot el tema dels pagaments a través, doncs, això, de targeta,
del mòbil, pagaments digitals, vull dir que cada vegada que paguem alguna cosa amb targeta, amb el mòbil o a través d'internet, aquestes empreses s'estan emportant una comissió, no? O sigui, hi ha gent que es pensa que són bancs, però no són bancs realment, i això és una bona notícia, perquè aquestes empreses no estan deixant diners a ningú. Simplement estan cobrant una comissió per cada operació que es fa a través de la seva xarxa, del seu processador de pagaments, no? I això fa que sigui una empresa que té molt menys risc que un banc, perquè no té risc d'impagaments, i al mateix temps té un marge superalt, perquè el cost que té mantenir tota aquesta estructura és pràcticament nul. O sigui, són empreses molt lleugeres d'actius. Són molt lleugeres d'actius perquè, a diferència de les altres dues empreses que us vaig recomanar, eren dues empreses que necessiten invertir molt en mantenir tota la seva infraestructura. En aquest cas, la inversió que necessiten és pràcticament mínima, no necessiten invertir en fàbriques, no necessiten invertir en inventari i, per tant, són empreses molt lleugeres d'actiu i que tenen un marge bestial i que, a més, ara les teniu bé de preu. Jo és una recomanació que faig, crec que ara és un bon moment per entrar tant a una com a l'altra. Sí que com que n'he de triar una per posar al portafoli, triaré Visa perquè és una empresa una mica més gran i que sí que a nivell mundial està una mica més present a tot arreu. A Mastercard està una mica més acotada, però les dues són grandíssimes empreses amb un potencial enorme i amb un moat, amb un model de negoci que és, per mi, dels millors del món. Molt bé, bona elecció. Sembla que el teu portfolio està quedant com un portfolio del perfil número 2, no? Perquè són empreses que són molt grans, sí que al final són empreses del mercat americà, sí que em vas dir una europea, crec, però al final són empreses que tenen molt de volum, que ja estan ben establertes, que sí que seria molt difícil que no vaguessin més d'aquí 5 anys, però són més defensives, diguem-ne. I el meu portfolio crec que està quedant una mica més pel perfil número 1. Per tant, ens queda molt... Queden uns portfolios molt especialitzats pel capítol d'avui. Llavors, jo volia parlar d'una empresa amb exposició... No és una aposta, però sí que és una empresa que és del sector de l'espai. És una empresa que fa 5 anys eren menys de 2 bilions de market cap i es diu AST Space Mobile o AST Space Mobile. Llavors, posem aquí el gràfic de l'estoc molt ràpidament. Fa 5 anys estava a uns 10 de l'extracció, es va mantenir completament plana en els següents 4 anys. I llavors, de sobte, va començar a pujar i va començar a pujar perquè es va anunciar que tot el treball que estaven portant durant aquests 4 anys principals estava donant fruits. Estava donant fruits perquè tots els satèl·lits que estaven creant i tota la tecnologia que estaven desenvolupant perquè funcionés i comencés a generar, es va veure que estava començant a generar ja perquè van tancar un agreement amb empreses de telecomunicació dels Estats Units. I a partir de llavors, com veieu, no para de pujar, va arribar fins als una mica més del 80, però va arribar fins al 100 intradiari. Això només, el gràfic només ensenya el preu de tancament, però un dia va arribar a més de 100. I no para de pujar, però és molt volàtil. Llavors, aquesta empresa el que es dedica és al desenvolupament d'una infraestructura de telecomunicacions, però a l'espai, en una òrbita d'uns 400 entre uns 500 quilòmetres de distància, low Earth orbit, que es diuen en aquest sector. Llavors, el que volen fer és posar pocs, però satèl·lits molt grans en aquestes òrbites per tal de garantir que qualsevol persona amb un smartphone normal i corrent, amb un telèfon intel·ligent normal i corrent, es pugui connectar a internet amb una velocitat ràpida des de qualsevol punt del planeta. Llavors, les persones que estiguin familiaritzades amb aquest concepte diran però això Starlink també m'ho està fent. I sí, Starlink també ho està fent. De fet, són una de les competències. Però el model de negoci és una mica diferent perquè Starlink el que té és molts satèl·lits, moltíssims, però relativament petits, amb el qual no poden suportar molta velocitat d'aquest internet. Llavors, si estàs al mig del mar, al mig del Carib i vols internet, podràs tenir internet durant tot el dia, però a vegades se tallarà perquè no passarà el satèl·lit on toca, però al final només podràs o enviar missatges de text o donar missatges d'emergència si t'ha passat alguna cosa greu. Però el que pretén AST Space Mobile és canviar el paradigma, fa satèl·lits gegants amb unes antenes descomunals
de la mida d'un camp de tennis, de fet, i el que permeten és donar servei a qualsevol smartphone, a qualsevol punt del planeta, de manera constant i de manera molt ràpida. Llavors, per acabar, tindran molts clients en els propers anys perquè estan tancant molts agreements amb empreses multinacionals de telecomunicacions. Llavors, no s'hauran de gastar capital ni temps per tal d'adquirir nous clients perquè literalment ja els tenen amb aquests agreements. Llavors, crec que és una molt bona empresa per tenir en cartera. Jo la tinc en cartera des de fa 6 mesos, des de fa un any ja, quasi, i no vendré fins d'aquí 5 anys com a mínim. Si algú té un capital així que vulgui invertir, no pot oblidar-se d'aquí 5 anys i pensant que potser val per 100, aquesta és una molt bona empresa, molt bona candidata. Molt bé, doncs afegim aquestes dues accions. Fins ara em sembla que hem dit 6 accions totalment diferents. Bueno, de fet, hi ha un ETF també, de la setmana passada. Vull dir que estem aconseguint també, jo crec que proposar-vos coses de tipus molt diferents, que com dèiem era important diversificar, és un dels temes que és important apuntar-se avui, la clau aquesta, no?, de diversificar sempre que invertim, de no posar tots els ous al mateix cistell. I ja està, Martí, jo crec que per avui ja podem plegar. No sé si serà el capítol més llarg que haurem fet, però avui el tema s'ho valia. I si hi ha algú que li ha quedat alguna pregunta, algun dubte, comenteu. Alguns ja ens deixeu comentaris i ho agraïm molt. També agrairem molt que us subscriviu i que poseu m'agrada al vídeo, perquè això també a nosaltres ens ajuda. No costa res fer-ho i a nosaltres ens ajuda molt i ens fa molta il·lusió. I ja està, ens veiem la setmana que ve. No sé si vols afegir alguna última cosa. Exacte. Bursaires, fins aquí. 3 capítols que jo crec que a partir d'ara mateix ja esteu preparats per invertir el vostre propi capital. Qualsevol pregunta ens podeu contactar i aquest contingut l'anirem millorant en els propers capítols. Exacte, això no s'acaba aquí, sinó que ara avui jo crec que ja hem introduït molts elements. Segurament ara tindrem un cacau mental molt bèstia, però això ens podeu preguntar i el que farem al llarg dels propers capítols és també anar entrant més en detall amb totes aquestes coses que avui ens hauria agradat poder explicar amb més temps, però el temps, com sempre, se'ns menja i són molts temes i és important que els anem desgranant mica en mica. Res més, la setmana que ve seguim i que vagi molt bé la setmana. Una abraçada a tothom, una abraçada a Martí. Vinga, Ricard. Adéu, Bursaires, bona inversió. Bona inversió. Adéu a tothom.